Ara té la paraula la diputada d'Aliança Catalana, Sílvia Orriols. Endavant, diputada. Sí, bon dia. En la seva presentació ha aparegut la imatge d'una presentadora del 324, Beatriz Duodo, que va dir en una entrevista a l'APM que si jo mai governava el país encapçalaria una manifestació per tallar la Diagonal. T'imagines un dia que ja has de dir Sílvia Orriols és la nova presidenta? Poses malalta o què? Però per anar a encapçalar la manifestació que hi hauria tallant la Diagonal. Una periodista que no ha aprovat la fase comuna del procés de selecció de redactors de la corporació, ni la del 2019 ni la del 2021, la van contractar per davant dels que sí que havien passat la fase i consten, per tant, a la llista. Les seves discriminacions positives, aquestes quotes per raó d'origen, acaben deixant sense oportunitats laborals els professionals més ben formats del sector. Sembla que el talent ja no computa, ho acabem de veure amb la intervenció de la senyora Segovia, que pretén que els concursos ara es guanyin per raó d'origen i no per mèrits. Segons les seves directrius, teòricament, cap redactor hauria d'opinar sobre política públicament ni expressar a les xarxes socials les seves intencions ni partidistes ni polítiques, però no ens consta que el Consell Professional d'Informatius hagi pres cap mesura al respecte. Ens acaba de presentar un pla per la diversitat. Suposo que també hi entra o contemplen la diversitat ideològica o aquesta no interessa de garantir-la. Ho dic bàsicament perquè hem vist una gràfica que parlava sobre els espais d'opinió on ens ha quedat molt clar que quedava garantida la igualtat i l'equitat entre homes i dones pel que fa a comentaristes, però no es garanteix mai el lliure pensament en aquests debats. És a dir, tots aquells pensaments que estan representats dins el Parlament de Catalunya i conseqüentment existeixen dins la societat catalana no tenen representació en aquests debats. No hi ha opinadors que representin a tots els grups parlamentaris d'aquest Parlament. Pensen capgirar-ho? Gràcies. Ara té la paraula per respondre la senyora Romà per un temps de 8 minuts. Endavant. Gràcies, presidenta, senyores diputades i senyors diputats. No és casual que la direcció d'estratègia encapçalada pel Dani Hernández tingui, entre altres responsabilitats, dues molt importants. Una, el pla d'impuls de la llengua i l'altra, el pla de diversitat. Justament perquè nosaltres entenem la diversitat des de la perspectiva de fomentar la cohesió social, la integració en un país que té una identitat i que té una cultura i que té una llengua. I creiem que aquests elements són troncals dins el que és la nostra responsabilitat de servei públic i dins el que és també el full de ruta del pla estratègic que vam marcar. El Connectem per arribar a tothom és per arribar a tothom fomentant aquesta cohesió, aquesta integració al país. I creiem justament que podem fer-ho perquè som un país on històricament hem sigut un exemple d'integració, ens ha tocat ser-ho des de fa molts anys, i un exemple també, per desgràcia, del que representa, com deien també alguns diputats, el no reconeixement de la diferència, el no respecte a les minories. Ho hem vist amb expresidents com el president Lluís Companys sense anar gaire més lluny, que total fa d'això un segle. Per tant, en som molt conscients de la importància i la responsabilitat que tenim per fomentar aquesta cohesió, aquesta integració i perquè un país que és divers i que no el triem nosaltres, ni vosaltres ni nosaltres, sí que tingui instruments que serveixin per apropar-los a la nostra cultura, per reconèixer-nos els uns als altres i per facilitar-li la vida, la informació, la formació i l'entreteniment a totes les persones que hi habiten en aquest país. Des d'aquesta perspectiva també m'heu preguntat per com hem fet el pla i quina ha sigut la participació dels professionals i dels externs. Comentar-vos que el pla, com estem parlant, és un pla que vam presentar també ja al MAC i per tant té uns mesos ja de durada des que tenim el pla vigent, però el vam estar treballant entre març i novembre de 2023 amb treballs previs i preliminars. Després vam fer 4 taules de debat amb 55 participants interns i externs, els quals tractàvem, entre altres, una taula era sobre la corporació i la diversitat de públics, una altra sobre la dimensió de la diversitat en les plantilles i el desenvolupament professional. Una altra taula consistia en tractar criteris i eines per la diversitat de continguts i una altra diversitat en la transició digital
nous continguts per a nous públics. També vam comptar, com deia, amb participants externs, i entre altres van participar l'àrea de continguts del CAC, el Consell d'Europa en matèria de polítiques interculturals i el director de la xarxa espanyola de ciutats interculturals, la vicedegana d'Empresa i Sostenibilitat de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, degà de la Facultat de Comunicació de la UPF, cap del Departament d'Interculturalitat i Pluralisme Religiós de l'Ajuntament de Barcelona, directora de Polítiques Migratòries i Diversitat a InStrategies, degà de Qualitat i Facultat de Comunicació de la UAB, director de la Fundació Secretariado Gitano, Mossos d'Esquadra, la Càtedra UNESCO, la taula d'entitats del tercer sector, que l'havia esmentat abans, director general d'Innovació i Cultura Digital, el director de Comunicació Digital de la UOC, la Càtedra de Teoria i Anàlisi de la Comunicació Digital Interactiva, i també vam complementar-ho amb entrevistes a persones internes i externes, experts, també amb temes o que tenien algunes coses que ens podien aportar vinculades a diversitat des de diferents perspectives, en l'àmbit audiovisual especialment, però no només. I a més, focus grups amb representants de col·lectius i entitats vinculades a la diversitat. Per tant, com podem veure, són moltíssimes participacions de les que hem volgut comptar amb el seu coneixement i amb les seves reflexions per configurar aquest pla que és ambiciós i que, com dèiem, ataca en com incorporem, en com reflexem, representem la diversitat des d'àmbits molt i molt diversos i, per tant, amb la necessitat d'entrar-hi en cadascun d'ells, des de l'accessibilitat fins a també, hem parlat molt de la llengua catalana, però aquí també comptem amb l'aranesa. La llengua aranesa també és molt important i a la plataforma 3CAT hem incrementat precisament la presència de llengua aranesa, estem treballant amb la subtitulació en aranès i, per tant, és un camí que volem seguir impulsant. La comissió actualment de diversitat està formada per 28 persones de 3CAT, de la pròpia organització, i, per tant, ara em permeteu que no tinc els noms aquí a mà, però estan, diguem-ne, representats els diferents àmbits de les persones treballadores de 3CAT, perquè, com dèiem, tant des de l'àmbit de persones o formació, com des de l'àmbit de continguts, com des de tota la resta de membres de l'organització, creiem que és necessari. I els indicadors i accions, com heu vist, també treballen des de perspectives molt diverses i, per tant, el marc d'actuació són 5 anys perquè creiem que hi hem de treballar-hi cada dia, però alhora l'avaluació que fem continuada, sabem que en alguns àmbits podem ser més ràpids, sense anar més lluny, l'àmbit de continguts, quan us poso alguns exemples com els que estem veient, que fugen de les quotes, perquè amb continguts com Fuet, per exemple, o altres continguts, el que busquem és normalitzar, és a dir, que els nostres processos, tant quan escollim els continguts com també quan fem contractació, no haguem de preguntar a aquesta persona de quin origen és o quina discapacitat tenia, sinó que el que estiguem avaluant són les seves competències professionals, l'aposta del contingut des de la perspectiva d'enriquiment i de riquesa que ens aporta. I, per tant, en alguns d'aquests àmbits, com us deia, podem ser més ràpids, perquè al final es tracta d'incorporar allò que ja és present a la nostra societat o fins i tot dins de casa nostra. En altres àmbits requereixen de millores tecnològiques i de salts des d'aquesta perspectiva, en el qual necessita tant que explorem diferents eines com que ens reunim amb associacions que tenen un grau d'expertesa superior al nostre perquè puguem anar incorporant solucions tecnològiques que facilitin aquesta diversitat. També amb el projecte d'informatius és un tema que hem tractat molt àmpliament perquè creiem que som, de fet, els mitjans públics més ben valorats amb informatius, i això vol dir alguna cosa, que la societat ens valori per sobre de tota la resta amb informatius i siguem el mitjà preferit, els mitjans preferits per informar-se, vol dir alguna cosa, però tenim terrenys de millora o oportunitats davant d'amenaces globals que també heu esmentat. I, per tant, aquí la importància del projecte i la unitat de verificació, que creiem que és clau per lluitar contra la desinformació, la importància de l'aposta digital i de com ens referim amb informació rigorosa i, per tant, amb la capacitat també que hem de tenir de profunditzar en la informació a públics més joves o a públics adults que estan consumint en l'entorn digital i que constantment reben impactes que generen desinformació i que no contribueixen a aquests objectius que estem parlant d'integració de la societat.
és un àmbit en el que hi hem treballat àmpliament, i també amb l'agenda d'expertesa, perquè justament busquem normalitzar la diversitat, no marcar-la. I, per tant, l'agenda d'expertesa ha de permetre que els nostres professionals, quan necessiten tirar d'experts de la societat, no els busquin per la seva raó, com deia, d'origen o de gènere o sexual, fins i tot, sinó que els busquin perquè realment són uns grans experts en determinats àmbits en els quals nosaltres també els hem de donar cabuda i els hem de donar una major visibilitat que la que teníem fins ara. Gràcies. Gràcies, presidenta. Ara donaríem per finalitzada aquesta compareixença. Passem a la pregunta 17, adreçada a la presidenta de la corporació sobre el motiu pel qual les agressions a membres d'Aliança Catalana no tenen tractament informatiu als mitjans públics. En nom d'Aliança Catalana farà la pregunta la diputada Sílvia Orriols. Endavant, diputada. L'endemà de les municipals del 28M del 2023, la direcció del Tot es mou va prohibir expressament al reporter que van enviar a Ripoll que entrevistés la vencedora de les eleccions, o sigui, jo. Es va donar l'ordre que s'enregistressin majoritàriament declaracions de persones contràries a Aliança Catalana. Li sembla professional, això? Cada cop que he preguntat sobre la censura al meu partit me l'han justificat esgrimint l'interès informatiu. Guanyar les eleccions a una capital de comarca no en genera d'interès informatiu? Generen més interès les declaracions dels que han set derrotats a les urnes? Quan l'endemà de convocar-se les eleccions al Parlament van entrevistar la candidata de l'Hora, una formació llavors sense representació parlamentària exactament igual que la meva, un redactor del Tot es mou va preguntar si hi havia cap ordre explícita de no entrevistar a la Sílvia Orriols, atès que sí, que havia estat entrevistada la senyora Clara Ponsatí. El director del programa Tot es mou, Albert Aguilera, va expulsar-lo immediatament del grup de WhatsApp de redacció i al cap de poc va ser acomiadat. Sap de qui li parlo? Sí que ho saben. El periodista que va tenir el valor i la professionalitat de qüestionar la censura que vostès apliquen es diu Jaume Requesens. És el mateix que a les festes de Santa Tecla 2022 i en directe es va mantenir fidel al català i es va negar a reformular en castellà la pregunta dirigida a una espectadora sud-americana que el volia fer canviar de llengua. Una gesta que es va viralitzar a les xarxes socials i per la que vostès li van picar la cresta. Estem sentint a crits de Tarragona, Santa Tecla, som a la plaça de la Font, epicentre d'una jornada castellera que hauria hagut de començar fa uns instants, però, escolteu, el temps no ens ha acompanyat. Quina llàstima, de moment. En espanyol, por favor. Et dic que el temps no ens ha acompanyat, però en qualsevol cas nosaltres, que seguim aquí en aquesta jornada castellera en què les 4 colles locals... Es va haver de sentir comentaris com ets massa català, parles com un pagès, o fas servir expressions que només diria la meva àvia. El setge contra aquest periodista evidencia la manca absoluta de professionalitat i de neutralitat de la corporació catalana que paguem entre tots, perquè suposo que són conscients que els meus vora 120.000 votants també participen del pagament de les seves nòmines que precisament no freguen el salari mínim. Pensa posar fil a l'agulla i garantir el pluralisme ideològic i polític dins els mitjans de la corporació? Pensa difondre amb equitat l'activitat pública dels partits amb representació parlamentària o continuaran vetant Aliança Catalana i castigant els treballadors que vetllin per la neutralitat informativa dels seus mitjans? Gràcies, diputada. Presidenta, quan vulgui. Gràcies, presidenta. Senyora diputada, tota la cobertura informativa que fan els nostres professionals es fa sempre amb criteris periodístics i amb vocació de servei públic. Suposo que per això són els mitjans més ben valorats per la ciutadania, com diuen tots els estudis. I, de fet, fruit de la feina, suposo que fan impecable, és una feina que tant els consells professionals d'informatius, de televisió i de ràdio vetllen perquè tingui rigor informatiu i perquè compleixi amb les seves missions. El Consell per la Informació de Catalunya també així ho fa. El Consell Assessor de Continguts, nomenat pel Parlament, també vetlla pels continguts i per la informació que es produeix des dels mitjans públics i el CAC també. Moltes gràcies. Li queden 4 segons. 4 paraules. Tenim captures de pantalla.
Senyora Roma. Passem a la pregunta 18.